Jo soc l'Ignasi, regidor de residus del Palau Ciutat i Plegamans, i us explicaré una miqueta què fem en matèria de prevenció de residus. El primer pas per reduir les deixalles és reutilitzar. Des de l'Ajuntament de Palau Ciutat i Plegamans hem engegat diverses campanyes de repartiment de tàpers, bosses de tela, per evitar i prevenir l'ús de bosses de plàstic i així generar més residus innecessaris. Col·laborem amb el Consell Comarcal del Vallès Occidental amb el projecte Recuperem. A cada escola, amb les restes de menjar que no ha utilitzat en el menjador, les recollim i les repartim a famílies que ho necessiten. A més, també, quan organitzem el ple municipal des de l'Ajuntament del nostre poble, tenim gots de vidre i ampolles de vidre per prevenir l'ús de residus plàstics. A més, des de l'Ajuntament de Palau Ciutat i Plegamans oferim el servei de lloguer de vaixella i gots reutilitzables per a entitats que ho necessitin, com per exemple els deixibles de PDR quan organitzen àpats o trobades o diferents actes, per exemple, per la Festa Major. Hola, bona tarda, soc la Núria i pertanyo a la colla dels deixebles. Nosaltres avui estem fent una calçotada i el que hem fet ara mateix és seleccionar la brossa. Aquí tenim el paper, les llaunes i l'orgànica. I com que som molta colla, hem demanat a l'Ajuntament que ens proporcioni plats, coberts, gots i mireu quines taules més ben parades que tenim. Veieu? Nosaltres sí que reciclem. Hola, jo soc el Miquel Sangüesa, soc el professor i tutor del PFI d'Electricitat, Aigua i Gas, el PTT de Palau, i conjuntament amb el Leandro intentem que gran part del nostre material sigui reciclat i reutilitzat. Per sort estem molt a prop de la deixalleria i això ens dona una facilitat d'aprofitar materials que d'altra manera anirien a la brossa, des de piques sanitaris fins a cablejats i elements electrònics que intentem reparar amb els nostres alumnes. També el que intentem amb això és explicar que donar una segona vida als materials és cuidar el planeta, però també és buscar-se una alternativa econòmica i no dependre només de seguir creant residus i comprar sempre coses noves, donar-li una miqueta la volta també a això de reparar abans de comprar de nou. Soc Esther Estadella, tècnica de Medi Ambient de l'Ajuntament de Palau Solità i Plegamans i això és la deixalleria municipal. La deixalleria des de fa uns anys l'hem de pensar no com una instal·lació per portar residus, sinó que també és un lloc on podem portar objectes per donar-los una segona vida. Tenim aquestes dues saques aquí amb compost que ve de la planta de compostatge de Can Barba, compost que serveix d'adob per les plantes que es pot agafar i també triturat. És triturat de la poda dels arbres del poble. Doncs això és la banqueta. Aquí anem guardant aquests objectes que hem registrat, els hi hem fet una foto, els hi hem posat el pes, el pesem a la bàscula i un cop els deixem aquí ja estan disponibles perquè la gent els pugui mirar i emportar-se'n. Màxim de 3 objectes al dia per posar algun límit. Es poden consultar a la pàgina web de l'Ajuntament. Si portem joguines, llibres que pensem que es poden aprofitar, doncs les deixem directament aquí, ja ens ho indicaran. I aquí tenim aquest mòdul que s'ha endreçat, puzzles, jocs, peluixos. I els llibres han passat la selecció de la directora de la biblioteca fent la tria d'aquells llibres que ha considerat que sí que tenien un valor, eren interessants de no llançar-les i que estiguessin aquí per aprofitar. Hola, soc l'Agnès. No he suportat mai el plàstic, perquè penso que és un volum que et deixa grandiós i jo estava acostumada a anar
amb un cistell i a portar una carmanyola i a portar una bossa de roba. I la veritat, a mi el plàstic sempre li he trobat fins i tot mal gust amb l'aigua, les ampolles d'aigua, jo els he trobat mal gust sempre. I llavors jo vaig pensar que si anava a buscar-ho en la botiga, doncs és en els grans supermercats, que aquest és un problema, perquè una cosa és anar a la plaça i l'altra és anar a un supermercat. A la plaça allà ja t'ho donen, portes una carmanyola i t'ho posen dins de la carmanyola. I en canvi en un supermercat ho has d'agafar tal com està, molt net, molt polit, molt ben tancat, però vull dir, jo això no ho volia. Vaig demanar a veure si em podia portar a mi la carmanyola i la veritat em van dir que no. Aquí porto l'ouera. Aquests ecològics només te'n donen 10. Aquí porto aquesta carmanyola que és per posar-hi endívies. El peix, si trobo el que jo vull, anirà aquí. Veus? El per si de cas. Per si de cas trobo unes aletes de pollastre que a mi m'agraden molt. Aquí tinc una bossa pel pa. Aquí al darrere aquí tinc aquesta bossa. Aquesta és de 8 dia, però vull dir que la tinc poder fa 2 anys. I aquí porto una altra bossa. Jo trec els meus embolcalls i els deixo allà. I què fa l'empresa, el supermercat? Els ha de treure ella. Què? La meva filla ho diu, els treus d'aquí i els poses allà. O sigui, no fa res d'especial, mare. Bueno, ja ho veurem. Jo estic molt tossuna. És una bona idea aquesta, eh? Inundar-los de plàstic als grans supermercats fora un gran què. Perquè, escolta'm, pel que volen se les inventen totes. Una de les altres sorts que tenim és que estem situats en un espai privilegiat per mi, a Can Boada Vell, és una masia preciosa que encara hauríem de rehabilitar, però estem a la zona dels municipals. Aleshores el que aprofitem aquest context per tenir un hort, que fem servir com un projecte educatiu, per treballar la paciència, per treballar la feina més manual, diguéssim, més bruta, però també per estar en contacte amb els hortelans i hortelanes. Trobo que compartir espais és una manera de crear relacions intergeneracionals, que ells puguin conèixer els hortelans i hortelanes que majoritàriament són gent gran. Alhora treballem alimentació més sostenible, al quilòmetre zero, saber què és de temporada, què no és de temporada. Tornem una mica a no dependre tant del mercat i poder ser sostenible en certa mesura. Jo com a mínim intento que siguin conscients que tot el que plantes a l'hort és ecològic i no té cap producte, no depèn de ningú, no hi ha intermediaris, per tant ets tu el teu propi productor. I trobo que això és interessant, i alhora parlar d'una dieta més sana. Ara fa poc vam fer la calçotada i la meitat de la classe no havia menjat calçots mai. Segurament Frankfurt sí que l'hauríem menjat. Crec que és important pel nostre alumnat que tinguin aquesta consciència ecològica de reutilitzar i reaprofitar el material. Primer, a escala global, per entendre que el món està en fallida i que si seguim produint i consumint d'aquesta manera ens anirem en orris, de fet ja ens estem anant. Per tant, ja fem una feina prèvia de parlar dels residus, posar-li números i veure aquest sistema de producció capitalista que està abocat al desastre. I a part d'aquesta feina de conscienciació també és molt important per ells per buscar-se una alternativa econòmica. Com deia, si aprens a reutilitzar coses pots reduir les teves despeses com a autònom, com a empresari també, com a treballador, i inclús dintre de casa seva aprendre que reparar les coses és el primer pas, intentar-ho reparar abans d'anar a comprar una cosa nova. És que l'últim que hi ha a aquesta vida és dir que no hi pots fer res. Això és llançar la tovallola. No, sí que s'hi pot fer. S'hi pot fer moltíssim. Moltíssim s'hi pot fer. Des de l'Ajuntament de Palau-solità i Plegamans no ens emboliquem.
A Palau Solità i Plegamans no ens emboliquem. A Palau Solità i Plegamans no ens emboliquem. Al PFI de Palau no ens emboliquem.